Endavant, l'Oriol Mitjà. Com anem? Molt bé. Benvingut. Gràcies. Miri, pot seure aquí. Molt bé. Ai. L'Oriol Mitjà és un expert especialista en malalties infeccioses que ha estat responsable, no sé si puc dir, de l'erradicació d'allà del piano o no. Encara no s'ha aconseguit. Encara no del tot, eh? Però cap al 2030 sembla que sí, sí que s'aconseguirà. Cada molt jove, just acabat, com qui diu, la carrera, va decidir anar-se a Papua Nova Guinea, eh? A estudiar el piano. Però avui hem convidat l'Oriol Mitjà per parlar precisament del coronavirus i tota aquesta crisi que s'ha muntat. El professor Salamartín parlava d'histèria, por, bé, no sabem com dir-ho. Però l'Oriol Mitjà és dels pocs, si no l'únic, diria, metge, que deia abans que es cancel·lés que s'havia de cancel·lar el Mobile Congress. És així? Sí, ho penso i encara ho sostinc. Però sobretot perquè l'Organització Mundial de la Salut té un objectiu global i és contenir l'epidèmia i contenir la propagació d'aquest virus. Aleshores, igual que quan es fa qualsevol procés de presa de decisions, s'han de mirar quins criteris avaluar i aleshores escollir la millor alternativa. I jo vaig mirar tres criteris. Un és la letalitat, dos és la transmissibilitat i tres és la probabilitat de que hi hagi un cas que ens arribi aquí. T'ho explico molt ràpidament. I tant. La primera alerta va sortir quan vam veure que els coronavirus són uns virus que ens afecten habitualment i són virus del refredat, que tots patim, tots els hiverns. Però aquest és una nova espècie. I aquesta espècie té més mala llet, perquè per comptes de produir simplement el refredat, se'n pot anar cap als pulmons i fa una inflamació que se'n diu distrés respiratori i que ens falta oxigen. Aleshores, sobretot les persones que tenien malaltia del cor i dels pulmons tenien pitjors resultats, vol dir que alguns morien. Aleshores, hem vist que la tassa de letalitat, que és el nombre de persones que es moren entre tots els que han estat infectats, és del 1% aproximadament. Posarem el 1, hi ha un ball de dades, en qualsevol cas. Molt bé, doncs això ja ens alerta, però és que segon, mirem la transmissibilitat. Si és molt fàcil que aquesta malaltia passi d'una persona a l'altra. I ho és? Aquí és on s'han de fer números i es veu que sí, que és molt transmissible i que si portéssim una persona xinesa infectada a Barcelona hi hauria una probabilitat del 20% de que es provoqués una epidèmia. Aleshores, per exemple, jo el que faig és mirar el que ha passat a Wuhan, una ciutat d'11 milions de persones on hi ha 30.000 casos. Són molts casos i quasi és una epidèmia igual d'important que la grip, no? O un experiment en vida real, que és el Diamond Princess, aquest vaixell de 3.500 persones, en el que una iaieta de Hong Kong es va pujar i va infectar a 150 persones. I aleshores, vull dir que la transmissió és molt elevada. Val. I la tercera alerta és la probabilitat de que ens arribi un cas. I això depèn del nombre de casos que hi hagi a la Xina i del nombre de viatgers sortints de la Xina i arribant a Barcelona. Òbviament, si muntes un Mobile World Congress amb 40.000 participants i 5.000 que venen de la Xina, el meu raonament és que d'aquests 5.000 podria haver-n'hi un almenys que hagués estat infectat i comencés una cadena de transmissió. Però això no pot seguir passant perquè s'ha cancel·lat el Mobile World Congress, però els avions continuen volant, hi ha trànsit lliure de persones als aeroports, per tant, aquesta persona xinesa que no ha vingut al Mobile World Congress pot venir a Barcelona per un altre motiu, per tant, el risc continua existint. Sí, ens visiten uns 150.000 turistes xinesos tots els anys a Barcelona. I jo estava molt atent a Air China, que té 3 vols directes, amb Pequín i 3 amb Shanghai. I sembla que no els han tancat, és a dir, continuen venint, i també per altres vies a través d'Europa. Doncs jo sóc del parer que hi hauria hagut d'haver una restricció de viatgers, com han fet altres governs, com és el d'Estats Units, el d'Austràlia, el de Singapur, que el que diuen, ens creiem que aquest risc és real i prenem mesures addicionals o extraordinàries. Aleshores, aquí està el parer de l'Organització Mundial de la Salut, no? Que, com saps, és un organisme de les Nacions Unides i que sempre és molt sensible i molt diplomàtic amb tots els 196 països membres. En qualsevol cas, l'Organització Mundial de la Salut es regeix per unes regulacions que diuen regulacions de salut internacional i quan es declara una epidèmia d'aquestes característiques comencen a posar en marxa unes mesures, que és el que han fet. La mesura màxima és la restricció de vols internacionals o de passatgers. Aquest seria el nivell més elevat. I ells sempre tenen molta por, tenen un historial de que mai els ha agradat arribar a aquest punt.
però el que sí que permeten és que els països prenguin mesures que siguin iguals o superiors a la seva recomanació. Per tant, això vol dir que nosaltres tindríem o podríem tenir la capacitat de prendre decisions que fossin superiors a les que ens digués l'OMS. Per tant, vostè, bueno, tu, és que ara, clar, abans amb en Xavier Salamartí, però com que ja ens coneixem amb l'Oriol, em costa molt tractar-lo de vostè també, però en qualsevol cas, partidari de que es cancel·li el Mobile, i partidari també de que hi hagi restriccions de persones o de viatges procedents de la Xina, entenc. Sí, home, no és el mateix. Un turista xinès pensem que no es ficarà dins d'una conferència que estarà abarrotada de persones i que tindrà contacte amb moltes altres persones. Però estarà en un avió. Estarà en l'avió que seria d'arribada, sí. Pensa que les mesures que s'han de posar en marxa per tal de detectar tots els casos que arriben i poder-los diagnosticar són tan complexes que s'ha d'atacar l'arrel del problema. Per exemple, mirar la temperatura com fan en alguns aeroports serveix d'alguna cosa? Serveix d'alguna cosa. Hi ha diverses mesures i aquestes mesures són de detecció del cas, de diagnòstic del cas i després de contenció de la propagació de l'epidèmia. La detecció, per exemple, és això. Quan arribes et miren la temperatura i s'ha estimat que el 50% dels casos els enxampes i l'altre 50% no. Ah, però si s'han pres un antitèrmic, un paracetamol, la febre ha desaparegut. O estan encara en una fase latent, asimptomàtica, i no han desenvolupat els símptomes. Les mascaretes, que s'han esgotat a tot arreu i tothom va intentant localitzar mascaretes, serveixen? Un cop ja s'ha produït l'epidèmia i hi ha transmissió a nivell local, les mascaretes paren la transmissió per les microgotes respiratòries. Per tant, se les hauria de posar qui a priori està infectat? Se les ha de posar qui està infectat, no qui és susceptible d'infectar-se. Val. Hem parlat de psicosi, hem parlat amb el doctor Corbella de por i de moltes coses, però hi ha hagut altres casos d'altres virus i d'altres pandèmies que el Miquel Sabe ha recollit i que també han generat molta por i molta histèria. Endavant, Miquel Sabe. Bona nit. Sí, ara feia uns anys que no hi havia aquest nerviosisme per cap crisi sanitària. El coronavirus tot just ha tret el cap a Europa, però tot i així ja ha provocat psicosi. Els primers casos del batejat oficialment com Covid-19, el coronavirus, es van detectar, com dèiem, al desembre a Wuhan, a la Xina. Des de llavors ja hi ha hagut prop de 1.400 morts, pràcticament tots en aquell país, i 65.000 infectats a tot el món. Avui hem sabut que un home xinès mort a França s'ha convertit en la primera víctima mortal per coronavirus a Europa. A Espanya hi ha hagut dos casos, a Mallorca i a la Gomera, però ja els han donat l'alta mèdica. Tot i així, com dèiem, hi ha hagut una certa por que ja hem viscut abans, per exemple, amb l'encefalopatia espongiforme bovina, més coneguda com la malaltia de les vaques boges. Es va detectar en animals, el 85 al Regne Unit, i a mitjans dels 90 en persones que havien menjat carn infectada. A Espanya hi van morir 5 persones i el primer cas es va detectar a Lugo l'any 2000. Es van sacrificar animals, molta gent no volia menjar carn i es van prohibir les importacions de països que es consideraven de risc. Hi va haver certa polèmica, potser ho recordeu, perquè la ministra de Sanitat de l'època, Celia Villalobos, va recomanar a les mestresses de casa, per qui diuen que sí, que no llancessin ossos de vaca al caldo, sinó que ho fessin de porc. En fi, i de les vaques als aus, perquè també va haver molta paranoia amb la grip aviària. Hi ha hagut diversos brots, però el moment de màxima preocupació va ser sobretot entre els anys 2003 i 2006, quan aquesta malaltia d'origen asiàtic va provocar diversos brots i va arribar aquí, a Europa. Tot i que només es contagiava d'aus a persones i no entre humans, hi va haver molt d'alarmisme perquè la mortalitat, doncs, era molt alta. Pocs anys després, amb la grip A, va passar una cosa semblant. El 2009 hi va haver una pandèmia a nivell mundial per un virus amb origen a Mèxic, en aquest cas. Inicialment, l'OMS va dir que moririen 150 milions de persones, però finalment en van ser 200.000, 300.000, 4.000 a Espanya. Seria dos o tres vegades més que la grip normal, per entendre'ns. Tot i que la mortalitat no va ser tan alta com es preveia, doncs hi va haver molta psicosi. Un altre exemple, l'Ebola. L'any 2014 la por va venir per un virus que va sortir de l'Àfrica, on només aquell any hi van morir 4.000 persones. A Espanya, segurament recordeu el cas de Teresa Romero, aquí la veiem, l'auxiliar d'infermeria de Madrid, que va ser la primera infectada fora de l'Àfrica. Havia cuidat dos missioners i es va contagiar.
Ella es va salvar, però recordem que el seu gos, l'Excalibur, el van haver de sacrificar preventivament i va haver també molta polèmica. I encara un últim exemple. Entre el 2015 i el 2016 es va estendre el pànic pel Zika, un virus que transmetia un tipus de mosquit. Hi va haver un brot de nadons nascuts amb microcefàlia al Brasil que es va estendre a altres països. Tot i el risc i la psicosi, a diferència del que ha passat amb el Mobile, es van mantenir els Jocs Olímpics de Rio, i això que es feien a l'epicentre de l'epidèmia. I a Espanya, recordem que cada any moren unes 6.000 persones per la grip comuna, i ni en parlem ni se suspenen congressos, Cris. I tant. Gràcies, Miquel Sabé, per aquest recull. Déu-n'hi-do, de virus n'hi ha ni molts. Déu-n'hi-do. Però és el que deia ara el Miquel, no? Que no s'ha creat l'alarma. Sí que amb els casos d'Ebola, per exemple, jo em sembla recordar que és el moment en què el pànic ha sortit més, ha aflorat més, però no hi ha hagut l'alarmisme que s'ha generat amb el tema del coronavirus. Jo recordo la grip A, va haver-hi alarmisme, a part és un cas que és dels més semblants. En 3 mesos va haver-hi una propagació en més de 120 països. En aquell moment no se sabia com era de dolenta la grip A, H1N1 del 2009, i al final va resultar que no era tan dolenta, i de fet avui dia encara la continuem patint. És a dir, molta gent ens emmalaltim de grip del 2009, d'aquella època. El Zika, per exemple, no es van cancel·lar els Jocs Olímpics, però cada esdeveniment s'ha d'avaluar per si sol i s'han de fer uns números molt ben fets, i després s'ha d'argumentar i explicar molt bé. En el cas del Zika, per exemple, les mesures de prevenció eren atacar els mosquits, perquè era per picadures de mosquits. Aleshores, els Jocs Olímpics es feien a l'hivern, que hi ha menys mosquits, els atletes portava màniga llarga, i es va veure que hi havia pocs països on pogués haver-hi la transmissió per mosquit. Només uns 19 països que participaven als Jocs Olímpics. Aleshores es va prendre la decisió que sí que es fessin. No? La situació actual és diferent i juga molt més un paper de la cerca de contacte. És a dir, quan tu diagnostiques una persona que està malalta, primer de tot és que s'ha de trobar aquell cas de sospita, i per tant els nostres metges han d'estar alerta i saber-se en quins casos han de fer la prova diagnòstica, que es diu PCR. Quan diagnostiqui un cas que veritablement és positiu, aquest cas l'hauran d'aïllar, i a més hauran de fer tota una cerca de contactes. Els contactes hauran de quedar en quarantena, és a dir, esperar aquests 14 dies per veure si desenvolupen o no la malaltia. Com que aquestes tasques són tan laborioses, si restringim l'entrada de potencials casos des d'un principi, donem l'oportunitat als agents de salut pública de que facin molt millor la feina de contenció de casos nous importats. Ja. Això acabarà en pandèmia? Hi ha opinions per tots els gustos. Hi ha professors molt reputats que diuen que sí, que és molt transmissible i que és molt probable que no es pugui contenir. Jo encara tinc l'esperança de que es pugui contenir per bastants motius, però sobretot perquè la Xina ho està fent molt bé. Pensa que ha construït un mur de contenció al voltant de la ciutat de Wuhan. Ningú pot sortir als carrers. I ara han començat a disminuir o minvar una miqueta els casos. El que s'haurà de veure és les properes 2 setmanes què tal ho fan les grans ciutats de Pequín i Xangai. Si a Pequín i Xangai no hi ha epidèmia, és molt possible que nosaltres tinguem una oportunitat d'evitar que també hi hagi una pandèmia. Però, de totes formes, en aquest moment hem d'estar preparats, i això es diu que hem de crear les estructures de preparació per una pandèmia. Pandemic preparedness, no? I la preparació per la pandèmia inclou, doncs, que el nostre govern està alerta i posar en marxa els sistemes de salut per preveure que pot haver-hi un potencial increment en l'assistència mèdica, un increment en les hospitalitzacions, en la necessitat de suport vital avançat o de respiradors i ventilació mecànica, i també han de fer molt bé la comunicació. És a dir, jo penso que s'ha de crear una unitat d'intel·ligència epidemiològica amb uns matemàtics i uns informàtics que ens sàpiguen explicar quines són les previsions i que sàpiguen explicar a la població, doncs, mirin, aquests són els riscos, aquestes són les mesures que farem per mitigar els riscos, i així és com gestionarem la història. Però fins ara l'únic que he sentit dels governs o dels veus oficials és un missatge únic de que aquí no passa res, de que l'OMS diu que no s'han de prohibir els viatges i de que a Catalunya no hi ha hagut cap cas, punt i a part, no? Deixem que els companys periodistes ens diguin què en pensen d'això de que s'hagi suspès el Mobile i si els fa por o no els fa por el coronavirus. Què, Barbeta? Aviam, el que està clar és que aquest món global al qual estem, les vulnerabilitats també són globals, no? Quan abans parlava
el Sala Martín deia que al segle XIII va haver un brot de... I aquí no ho sabíem. Bé, és que no ho sabíem, és que a més els xinos, els xinesos d'aquella regió no es movien d'aquella regió, no viatjaven pel món. Com ara, per tant, el món està més preparat per fer front a les epidèmies, però també és veritat que la vulnerabilitat també és més gran. Pel que fa al mobile, aviam, jo crec que el del mobile doncs és un contratemps, diguem-ne, però no és una catàstrofe nacional. És a dir, no, jo crec que se li ha donat una importància excessiva, com si aquí haguéssim... Vaja, pitjor que si el Barça hagués perdut la Champions amb el Madrid. No? I em sembla que és exagerat. És una pèrdua, però bueno, escolta'm, aquesta fira que s'ha fet a Amsterdam, que jo crec que s'ha fet, que no s'ha suspès perquè ja havia començat, és a dir, el pànic o la psicosi ha vingut més tard, ja estava en marxa, ja estava la gent allà, però ja no tenia cap sentit, diguem-ne... No es podia suspendre perquè ja hi eren, però aquesta fira d'Amsterdam, l'ISIB, l'any que ve a Barcelona. Sí. I no, ningú... És a dir, de vegades tenim aquí una malaltia nacional que és l'autoflagel·lació, que sembla... Jo vaig fer un article que es deia Déu ha castigat Barcelona sense mobile pels seus pecats, no? Sembla que hem de buscar-nos aviam on tenim la culpa d'això que ha passat. I això, la culpa no la té exactament no la té ningú. Evidentment que hi ha comentaristes, ja ho diran a Grau, que la culpa és del procés, o que la culpa és de la Colau, és culpa teva. Depèn dels interessos, pues hi ha gent que diu això, no? Que una dit que si és de la taxa Google, l'altra que, bueno, que és que com que aquí hi havia manifestacions fa un temps, pues que la gent... Això és evident que això és absurd, això no ha passat, no? Anna. A veure, jo perdonava que s'han dit moltes coses interessants. Perdona, només això que deia el Barbeta, jo sincerament penso, el John Hoffman és americà, aleshores ell ha vist una mica com han actuat els funcionaris del seu govern i els hi ha comprat la història, és a dir, els CDC són molt més estrictes i han fet un argumentari molt clar i molt sòlid de per què s'havien de fer aquestes restriccions i el John Hoffman ho ha cregut i de fet s'ha... ha agafat les dades del ICDC, de l'Agència Europea de Control de Malalties Prevenibles, que recolza la possibilitat de que es puguin fer restriccions de béns. No? Anna, digues. Bueno, sí, intentant, bueno, s'han dit moltes coses. Jo penso que el fet de que el món sigui global no és tan dolent. És veritat que els problemes es globalitzen, però les solucions també. De fet, hi ha una malaltia, una sola, que erradicada per l'home, que és la verola, que es va erradicar gràcies a un metge d'Alacant, el doctor Balmis, que va aplicar un sistema... O sigui, la vacuna la va inventar un anglès, el doctor Jenner. El doctor Balmis li va acudir d'una manera molt enginyosa de vacunar a nivell global, que va transportar un vaixell d'Espanya a Amèrica amb nens que anaven punxant la vacuna d'un braç a l'altre per mantenir la vacuna viva, i van arribar a Amèrica, van vacunar tothom, allò va donar la volta al món i gràcies a així es va estirpar la verola. Vull dir que, bueno, que tampoc... Vull dir, viure en un món global té avantatges i desavantatges. Jo estic bastant d'acord amb tot el que ha explicat en Sala Martín, penso que ha fet una anàlisi bastant acurada de per què es prenen aquestes decisions, sota la teoria de la histèria, és totalment així, la gent en llocs de decisió, diguem-ne, el que és molt aversa al risc, és molt aversa a la responsabilitat. Sí que afegiria que a l'hora de prendre aquestes decisions acostumen a posar en un plat de la balança què em costa prendre aquesta decisió o què em costa prendre una altra. Llavors jo penso que si s'ha decidit suspendre el mobile, que a mi em sembla que és bastant evident, per com diuen els experts, que de fet per l'amenaça del coronavirus no se sosté, o sigui, diguem-ne, sanitàriament no estava justificat, o com a mínim una decisió una miqueta exagerada, jo penso que per un costat han posat a la balança, doncs, bé, les responsabilitats que els hi podia suposar no suspendre, i per l'altre el que els hi podia posar suspendre. I òbviament s'hi han vist en cor. Per què? Perquè, home, jo penso que aquí ens han agafat a tots una mica amb els pixats al ventre. Penso que hi havia una desunió institucional que no és culpa només en aquest cas del procés. Penso que seria culpa de l'Ajuntament, de la Generalitat, també de les institucions de Madrid. Penso que no va ajudar gens probablement que la presidenta de Madrid s'oferís a acollir el mobile en un moment en què això es podia interpretar no com una
diguem-ne, com un fer pinya en Barcelona, sinó com un anar en contra, penso que d'una banda han dit, bueno, mira, si hi vaig em pot passar això, això i això, i si no hi vaig em pot passar això, això i l'altre. I com aquests s'ho deixaran fer tot abans de que jo m'anassi a m'adormar el mobile, perquè ara sí que hem vist una unió institucional, ara que ja, diguem-ne, que ja està esgarrada la criatura, ara sí que realment tothom, penso, ho està fent bé. Tothom hi està posant el coll, tothom està dient, no, ningú està dient una paraula més alta que l'altra, tothom està fent pinya, fins i tot s'està intentant donar opcions, crear aquesta mena de mobile indie que s'han tret de la... Però vaja, potser la lliçó seria no deixar arribar les coses a aquest punt de que, diguem-ne, que ens passi una mica per sobre, perquè és ridícul que a Barcelona li hagi passat això i a Amsterdam no li hagi passat. D'això sí que penso que hauríem de treure alguna lliçó. D'alguna raó s'hi veuen amb cor i per raons tan... com diuen d'alguna manera coincidents els tres experts que heu portat aquí, bastant ridícules. Laura. Sí, bé, jo respecte a la cancel·lació del Mobile World Congress entenc que com molts de nosaltres tinc més interrogants que certeses. Jo crec que es deu una mica a un cúmul de factors que s'explica primer davant la incertesa del coronavirus, del qual encara tenim molt desconeixement i hi ha hagut molta sobreexposició mediàtica. Crec que també ha jugat un factor fonamental, no? El fet de que les companyies han calculat els riscos laborals i reputacionals de no anul·lar la seva presència al Mobile World Congress i això va provocar un degoteig de baixes, de cancel·lacions i tot plegat en el context de la guerra tecnològica entre Xina i els Estats Units. Jo avui escoltava el Genís Roca, expert en internet i en digitalització, i ell comentava que ara mateix existeixen sobre la taula dues agendes, la local i la global. Sobre l'agenda local s'obren moltes preguntes. En primer lloc, jo em qüestiono qui assumirà les despeses, els costos de no haver tirat endavant la factura. Ningú, ells compten que no hauran de pagar. Vull dir, clar, han suspès perquè això, compten que no hauran de pagar. Aquesta és una de les més preguntes. Espera, aquesta és una de les més preguntes. Primer, clar, qui assumirà aquesta factura? I després, del fet de repartir-se aquests costos, si al final s'acaben repartint aquests costos, pot ser que aquest sigui un motiu de cancel·lació de l'organització a Barcelona? Pot ser un dels elements pels quals digui, si tu em fas pagar, jo t'amenaço amb cancel·lar-te aquest esdeveniment i que no es torni a produir a la ciutat de Barcelona? Sí. Això és un dubte a nivell local. A nivell global, jo també poso sobre la taula el fet de que aquesta guerra tecnològica que existeix entre la Xina i els Estats Units, fins ara Barcelona, al ser un territori neutral, ha anat, no?, al ser un espai neutral, l'ha anat sortejant. El meu dubte és si aquesta guerra s'incrementa, si la guerra tecnològica entre aquestes dues potències s'incrementa, si això pot afectar, pot impactar de forma negativa en aquest espai que fins ara ha estat neutral, i fer que el GSMA, que és l'organització d'aquest esdeveniment, d'aquest congrés, acabi caient cap a un d'aquests dos blocs, no? Jo crec que amb la cancel·lació del congrés, que tampoc és un fet d'una transcendència tan infinita, però sí que obre moltes preguntes a l'horitzó de què pot passar en futures edicions. No té una transcendència. I què pot passar ara? Que li han cancel·lat a la gent. Però té una global, una transcendència global, com deia ell. Pot tenir una transcendència limitada, però la gent que ha perdut reserves d'hotels i tal, té una transcendència important. Hi ha moltes preguntes sobre la taula, crec. Marc Toro, endavant. Bé, jo una mica amb la línia que apuntava l'Oriol, que ho ha assenyalat una mica, que parlava de la comunicació, no? Jo crec que hi ha hagut una certa sensació al final d'informació que arribava a la població poc rigorosa, ja sigui d'una banda també pel canvi aquest en el recompte, cada cop ens vam trobar aquesta setmana que es disparaven el nombre de casos, com també en el propi fet, i centrant aquí, evidentment, jo no sóc expert en medicina i no ho sé, però els arguments que estaves plantejant tu perquè el mobile no se celebrés topen, per exemple, amb els que Antoni Trilla, el cap de Medicina Preventiva del Clínic, s'ha cansat de dir durant tota la setmana, totes aquestes últimes setmanes, dient que no hi havia cap raó des del punt de vista mèdic per la cancel·lació del mobile. I deia fins i tot, recordo una frase molt paradigmàtica que deia que no venir a Barcelona per por a contraure el coronavirus és igual que no venir per por a contraure l'èbola. En aquest sentit, potser sí que amb aquesta discrepància a nivell més local que tenim aquí de dos experts en la matèria, ens fem una idea també que potser caldria un lideratge, no sé si des de l'OMS, que potser ha faltat a nivell de comunicatiu cap a la població. De tota manera, en Barbeta matisava una mica l'impacte de la cancel·lació. Jo crec que sí que ha posat de manifest una mica això, que al final s'ha imposat un criteri empresarial i de grans empreses, de grans empreses multinacionals, sobre un criteri dominant, i no parlo en aquest cas de l'Oriol, que seria l'excepció que confirma la norma, a un criteri mèdic que deia que aquí no hi havia cap problema, no?
Aleshores, una inversió que havia d'arribar a Barcelona de gairebé 500 milions amb més de 14.000 llocs de treball, que això ens depengui d'uns criteris purament empresarials, perquè al final han estat unes empreses que han pres una sèrie de decisions, jo crec que això també ens obre una mica la reflexió de si hauríem de canviar o de replantejar el model i de no dependre tant només d'esdeveniments com el mobile, no? I agafar altres pols o altres focus d'atracció d'inversions a Barcelona. Sí, totalment d'acord, perquè per culpa d'això, perquè ells han cancel·lat perquè saben que s'ho poden permetre, perquè saben que no hi ha nassos de reclamar-los i que paguin, perquè saben que llavors t'amenacen a endur-se el mobile i s'acaba la broma. El que s'ha fet és disminuir la dependència a veure de coses d'aquestes per poder-los tenir una mica de llenga. Però ja no només per això, sinó per l'impacte, per la petjada ecològica que suposa el fet de mobilitzar milers de persones amb aquestes macrofires, amb aquests macroesdeveniments, que això també s'hauria de replantejar el model turístic i de macrocongressos que tenim. Què diu l'Oriol Mitjà? A veure. No, ja veig que no he convençut gaire els tertulians. En fi, a veure, sempre aquí s'han de valorar riscos i en una mateixa anàlisi diferents persones arribaran a diferents conclusions, igual que la Unió Europea arriba a una conclusió diferent que els Estats Units. No passa res. Penso que s'ha de treballar conjuntament amb la resta de col·legues epidemiòlegs, però sobretot cal posar-hi tota l'expertesa i tot el coneixement i argumentar-lo de tal manera que sigui molt transparent per a la població. I després jo continuo pensant que el mobile i la cancel·lació han estat adients i que, com va dir aquest agent de salut dels CDCs, és millor que ens recordin per haver fet massa que per haver fet massa poc. No? És a dir, millor que ens quedem com estem. Potser sí que deixem de guanyar alguna cosa econòmicament, però almenys no agafem aquest risc de contreure o començar la propagació d'una malaltia que encara és molt incerta. Imaginem-nos que no se suspèn el Congrés i que aquí hi ha un brot diferent. És que recordareu que... Un brot del coronavirus. Acabem amb això. A la imatge de Barcelona sí que es la sentiria bastant. Només us recordo que els dos casos que hi ha hagut a Espanya, a La Gomera i a Palma, eren un alemany que havia estat a una conferència a Bavària i un anglès que havia estat als Alps amb un senyor que havia estat a una conferència a Singapur. És a dir, dels casos que hi ha fora de la Xina, tots s'han adquirit en conferències internacionals. Vull dir, a mi em sembla un argument de pes. Oriol Mitjà, gràcies per haver estat aquesta nit al Fax quan tornes cap a Papua Nova Guinea. El 8 de març. 8 de març. Doncs gràcies per haver estat aquesta nit al Fax i explicar-nos una mica més de coses sobre aquest coronavirus. Ha estat un plaer. Gràcies. Vagi bé. Bona tornada. Que vagi bé.